Ciutadana. Volem ser presentadors. Que ens agafeu! Bon diumenge i benvinguts al Catacrac. Avui comencem el programa visitant l'escola Patufet. A l'escola Lestonac de Badalona ens volen explicar el seu projecte La Setmana de l'Artista. A Comerç i Escola visitarem la botiga Les Herbes d'Horta amb els nens i nenes de l'Escola d'Educació Especial RELL. Serem a l'escola Forfieng, on han treballat el projecte La Història de l'Escriptura. I amb la Daniela, el Darío i l'Aitana visitarem el Dia Minimúsica. Amb tot això i molt més, preparats, que comencem! Hola, bon diumenge! Tornem a ser la Daniela, l'Aitana i el Darío els presentadors del Catacrac. Si voleu ser presentadors i tenir la samarreta, apunteu el que cal fer. Per ser presentador del programa i tenir la samarreta, escriu a catacrac@btv.cat i seràs la nova estrella de BTV. Ara que ja sabeu com contactar amb el programa per ser presentadors, apunteu molt bé perquè arriba una agenda plena de propostes i activitats. Aquest cap de setmana, el CCCB i el MACBA es vesteixen de gala per rebre el Festival Molt Llibre, que és com el Sant Jordi, però només per als nens i nenes. És la fira més important de la literatura infantil i juvenil de l'any. Hi ha més de 50 activitats amb tallers, il·lustradors, contacontes, intercanvi de llibres. Per conèixer totes les activitats que hi fan, entreu a molllibre.psn.cat. Durant tota la Setmana Santa, el Museu de la Xocolata organitza tallers de decoració d'ous de Pasqua. Durant una hora, tots els nens i nenes decorareu el vostre ou de xocolata amb sucre de llusta de colors, sense oblidar el típic pollet de Pasqua, símbol del naixement i un acompanyant inseparable de l'ou. Per fer aquest taller, cal fer reserva prèvia. Activitats molt interessants les que ens proposa aquest mes el Museu d'Arqueologia de Catalunya. Es tracta d'una visita guiada sobre els fenicis i grecs, els grans colonitzadors del Mediterrani. Però qui eren? Què colonitzaven? Com s'ho feien? La visita ens aproximarà a aquests pobles i a les seves històries. Tots els caps de setmana al Museu d'Arqueologia. I si voleu moltes més propostes per fer el cap de setmana, entreu a petitbsn.com i trobareu una àmplia agenda per triar i remenar. Com ja sabeu, el Catacrac ens agrada visitar escoles. Avui rebem a l'escola El Patufet, el primer reportatge del matí. Hola, benvinguts a l'escola Patufet del barri de Gràcia a Barcelona. Hi ha tres edificis. El carrer Encarnació és de P3 a P4 i de P5 a primer de primària. I el de carrer Bruniquer, que és el més gran, és de segon de primària fins a quart de l'ESO. I per començar, us ensenyarem un taller de plàstica. Acompanyeu-nos. Els de tercer d'ESO van fer un mural que ara els de primer de primària l'estan pintant. Les mestres també ens ensenyen moltes coses noves, a fer manga, origamis, etc. Ara començarem a preparar la festa de Sakura. És la festa de primavera. Els nens i nenes de 5è i 6è de primària hem preparat uns tallers pels més petits. Som els padrins de lectura dels nens de P5 i ara, tot just que acaben de començar a llegir, els volem donar un cop de mà, ja que acaben de començar. Aquesta és la meva fillola, es diu Elisabet, i jo sóc el seu padrí. Què aprens amb mi? A llegir. I t'agrada llegir? Sí, no? Sí. A vegades venen els nens de 5è i venen i ens ajuden a llegir. A l'escola Patufet aprenem a gestionar bé les emocions. Això ens ajuda a resoldre els conflictes. Si som feliços, aprenem millor.
L'activitat consisteix en que la professora pregunta com estan, per què estan i busquen solucions o parlen de com estan. Després ho classifiquen en una cartolina i veuen els resultats de com està tothom. A l'hort hi tenim tres tipus d'enciams, ceba i escarola. Som una escola d'allò més saludable i sostenible. Fem esmorzars i berenars sants. Portem embolcalls sostenibles, que són per no haver de portar paper de plata. A cada classe d'ESO hi ha una pissarra digital interactiva. Els nois d'ESO no són els únics que aprenen digitalment. A algunes classes de primària agafem els projectors o baixem a les classes d'ESO per aprendre amb les pissarres digitals. A més, els de segon d'ESO fan un taller d'anglès, els de segon de primària amb eines digitals, ja que així es fa molt més divertit. A l'escola tenim un laboratori on fem experiments molt divertits amb la mestra, com per exemple, disseccionem un calamar, fem volcans, etc. Aquest mes el centre d'interès és l'empatia. Aprendrem a posar-nos al lloc dels altres. Ara els nens de segon estan fent un experiment. Quin experiment esteu fent? Estem fent un experiment amb colorants, amb el verd, blau i groc. Tenim uns bastonets que tenim una part verda que hi ha sabó i una part blanca que no hi ha res. I que si posem la part verda podem fer dibuixos a la llet. A part de les altres llengües que utilitzem normalment, també fem el llenguatge musical. Ara els de sisè estan tocant el submarí groc. Cuando vamos a surtir en la tele. Els nens i nenes de l'escola d'Estonac de Badalona ens volen explicar el projecte de la Setmana d'Artista. I ha participat tota l'escola. Som de l'escola d'Estonac i us ensenyarem que hem fet la Setmana de l'Artista. I estem treballant Picasso. El Guernica és el quadre més important de Picasso i hi ha molta gent que intenta fugir però no deixen de caure bombes i bombes. És un quadre que no hi ha felicitat. Nosaltres vam treballar el Picasso. El Picasso era un artista que pintava el color de les emocions. Fet una foto trista i l'hem enganxat. Aquest quadre és del Picasso i es diu El ram de l'amistat. L'estem fent amb sal i pintura. Posem la sal amb la pintura i enganxem. Hem treballat l'Antoni Gaudí i hem fet també el trencadís
i també hem fet la casa Vicent i també hem fet la casa Balló. Hem fet també la casa Pedrera. Vam gastar el paper i quan s'assequi lo vam a pintar. Hem pintat la letra del Gaudí. Ara anem a veure el drac. Hem après que ell era un artista i totes les seves cases no eren normal, eren amb corbes. Vosaltres sou a P3. Hemos pintado cuadro de Joan Miró. Hemos pintado con pincel. Pintaba a Maldís. Yo pinté una estrella. Yo pinté una luna. Es igual. Un artista como Joan Miró. Hem fet un àlbum de Joan Miró. En Joan Miró era tot un senyor. Si voleu una pista, us diré que era un artista. Hem estudiat l'artista Salvador Dalí i em sembla un pintor molt graciós perquè crida molt l'atenció. Nosaltres hem fet alguns requadres de Dalí, com per exemple el cistell de pa o els rellotges tous. A mi m'ha agradat més la rosa meditativa, perquè meditativa és igual que pensativa, i a mi m'agrada molt pensar. El Charlie River era un pallasso molt famós que estudiava pallasso i el seu pare era català i la seva mare era francesa i va néixer a Cubelles. Es diu Joan Oliver, però el seu nom artístic és Pere Quart i a mi m'agrada molt la seva poesia. I era un poeta molt famós. Amb això ja ha acabat la setmana de l'artista. Esperem que us hagi agradat. Volem conèixer la teva escola. Escriu-nos a catacrac@btv.cat. Avui a Comerç i Escola visitem la botiga Herbes d'Horta amb els nens i nenes de l'escola Arrel. Som de l'escola Arrel i hem vingut aquí per veure la tenda Herbes d'Horta. Hem trobat moltes infusions, hem vist com es feia una infusió i què tipus d'infusions sabien. I avui ens hem passat de meravella. De moment, aquesta sortida està molt bé. Tenim més de 500 plantes. Totes elles tenen propietats medicinals i totes elles serveixen per diferents patologies. Patologies vol dir enfermetats. Pues primer nos han ensenyat el té i luego la menta i tot això. Una planta no només té una propietat, té moltes propietats, però quan la qualifiquem, per exemple, una planta digestiva és perquè el 80% de la seva propietat és més digestiva que calmant. Bueno, i després que la Isabel ens ha explicat quins diferents tipus d'herbes sabien, quins tés i moltes coses. I bueno, doncs, quan hem acabat hem fet un té, bueno, una infusió. Exactament què contenia, Isabel? Pues la infusió que s'ha deixat per preparar després a casa és una infusió digestiva. Té camamilla, té Maria Lluïsa, té menta, anís verd i anís estrellat. I tot això són propietats digestives, no? Això té les propietats digestives, o sigui, després de menjar te fas una infusió i tot aquest menjar ho pairàs millor. M'agrada perquè ha sigut molt interessant. Hem descobert
que aquestes plantes són per cuidar-nos. Exposició molt interessant, la que s'ha inaugurat aquesta setmana al Museu Marítim sobre la cultura dels víkings. A l'exposició descobrireu que els víkings no portaven cap casc amb banyes. Sí que bevien dins unes banyes, però mai no se'ls va ocórrer posar-se-les al casc. L'exposició serà al Marítim fins al 28 de setembre. I per Setmana Santa hi ha tallers familiars. Al centre de la platja ja ha començat la temporada de primavera-estiu, amb activitats familiars als caps de setmana. Hi ha de tot, des de visites guiades a gincanes i contacontes. Cada setmana fan una activitat diferent i podeu consultar-les totes a la pàgina web de l'Ajuntament, bsn.cat. Les faules en què apareix una guineu astuta serveixen d'excusa per plantejar la metàfora sobre la relació entre l'home i la natura. I això passa a la faula de la guineu, al Sant Andreu Teatre, un muntatge de poesia, pedagogia i diversió en què parlen les imatges i la música i que explica la història d'un avi que viu als Pirineus i la seva relació amb una guineu que li roba les gallines. Posem música i ball. La setmana passada, al Palau Sant Jordi, va tenir lloc la final del Festival de Dansa Ara. Hi van participar gairebé 6.000 nens d'escoles a Barcelona. Som de l'escola Barrufet i hem vingut al dansar al Palau Sant Jordi. Hem anat al gimnàs de l'escola i hem assajat les cançons. Assajem molt i fem moltes proves. Hi ha molts colors i cada color va d'un color. Nosaltres anem de color rosa fluix. Esperem que surti bé. Qui és que es vol deixar enredar? Per un gitano eixerí. Molt bé, ha sigut molt xulo. Ens hem divertit molt amb les danses i amb els grans que ens han fet una actuació de dansa espanyola i ha sigut molt xulo i ens ha agradat molt. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixem de banda la ciutat, la tarda llarga i potser més, molt més la nit. La primera dansa era el noi de la mare, la segona era la de les faldilles, la tercera era la de pa amb oli i sal, la quarta la cançó de la mentida i la penúltima era Michemic i la última era Love Me Tender. I a Love Me Tender estava mirant a la pantalla perquè el Jordi ens va explicar que el Joan Serra va tenir problemes i hem fet una dansa que ell ha fet. És la de Love Me Tender. En la dansa ara ens hem divertit molt veient aquestes danses i gràcies al Joama ell ens ha ensenyat totes aquestes danses per ballar. La dansa que més m'ha agradat ha sigut la dansa de Michemic. Feia molts moviments que ens divertien molt i per això és la que més m'ha agradat. La que més m'ha agradat ha sigut la de les mitendes. catacrac@btv.cat és la manera més fàcil de contactar amb el Catacrac. Tot just que les escoles acaben el segon trimestre ple d'activitats. A l'escola Fortpienc han treballat la història de l'escriptura. Com cada any, l'escola Fortpienc participa en un dels projectes artístics organitzats pel Centre Cívic.
Aquest any el projecte és Alfabet del Món. Els nens de sisè de l'Escola Fortpien ens ha ajudat un artista, el Miquel García, que ha vingut a aquesta escola a ajudar-nos a fer diferents treballs. Un dels més destacats va ser l'escriptura efímera, que vam agafar elements de la natura i vam intentar fer una frase simbòlica o una paraula. Esforç, don't worry, be happy, tots som iguals, no contaminem. També vam fer, agafant els nostres noms, escrivint en diferents objectes quotidians. No només els alumnes de cinquè, de sisè han fet coses, sinó que cinquè també ha col·laborat amb aquest projecte. Van representar un piano el Joan Brossa, que hem reproduït aquell poema que ell va fer. Vam fer dues obres basades en Joan Brossa, que són La tauleta Roseta, un poema al carrer d'una sèrie dels obeliscs junts, que la vam intentar imitar i donar-li una mica un toc personal. Aquesta és la mostra dels treballs que han fet primer i segon. Primer van començar amb els egipcis i amb el cuneiforme i a continuació van anar treballant amb altres tipus d'alfabets i llengües. Per Volari va fer un taller sobre l'alfabet japonès. També vam fer un drac que representa el Japó. Van fer ideogrames i cada ideograma representa idees sobre aquest país. Un ideograma és un símbol que transmet una idea. També van jugar amb els noms de les classes, escrivint-los en diferents llengües i en tècniques diferents. Aquí estem a l'exposició de la història de l'escriptura i aquests plafons ens indiquen la seva evolució. En aquests dos plafons hi ha explicat una mica la importància de l'escriptura. Abans de l'escriptura va haver-hi diferents formes de comunicació, com per exemple el fum dels indis o les campanes. Aquests dos plafons parlen sobre les antigues llengües, com són el cuneiforme i el jeroglífic. El cuneiforme va sofrir una gran evolució de ser tan sols unes fitxes d'escriure amb claus com aquests. Aquests estilets sobre tauletes de fang com aquesta. Aquí en tenim les primeres. El jeroglífic s'escrivia amb com un llapis, un palet, i es sucava amb tinta i s'escrivia sobre papir. La tinta negra era pel text normal i la tinta vermella era per títols o noms. Els únics que sabien escriure eren els monjos, que escrivien en una sala que es deia l'Escriptorium i allà també copiaven llibres, escrivien llibres. A partir de la industrialització, l'escriptura es va revolucionar gràcies a les noves màquines i a les rotatives i es van anar aprenent i les màquines permetien que més gent escrivís. Això són algunes màquines d'escriure. Va sortir el primer ordinador, després es va passar al gran pas d'internet i dels telèfons mòbils. I els telèfons mòbils ara també utilitzem pictogrames, que hem tornat a fer-ho com fa 5.000 anys. Ara i ara escrivim amb escriptura mental. Interessant sobre Barcelona, que us servirà de guia per fer de turistes a la ciutat, perquè inclou un mapa. Amb rodolins de Francesc Miralles i il·lustracions de Roser Calafell, a Descobreix Barcelona, passejaràs entre les oques del claustre de la catedral, el mercat de la Boqueria, la Rambla del Raval, la Torre Agbar o la Sagrada Família. Preneu una nota. Descobreix Barcelona, de l'editorial La Galera. Escrita i lligada i indicat per als més petits. Volem acabar el reportatge a Minimúsica que va tenir lloc el diumenge passat. A-E-I-O-U, volem una escola que sigui com ets tu. A-I-O-U-E,
que sigui pública i de qualitat també. Hola, ja som aquí a la Fabra i Coats pel Dia de la Minimúsica. Avui hi haurà activitats familiars, concerts i coneixerem a un artista molt i molt jove, el Camil. Amb la A comencen paraules com amor. Aquí es poden fer moltes coses. Nosaltres hem estat fent de DJs, mesclant música i ens ho hem passat molt bé. A-E-I-O-U, volem una escola que sigui com... I també hem ballat swing i hem après passos de ball i ens ha agradat molt. Per les talles per les famílies tenim molts concerts. On hi toquen Miqui Puig, Joan Colomo, el Camil i molts més. Escolta, nena, vull marxar de vacances a Montserrat. Ara estem amb el Camil i li farem unes preguntes. Com és que saps tant de música? Perquè porto 7 anys ja estudiant allà i m'encanta fer-la. I avui quines cançons ens tocaràs? Avui tocaré Vacances, Màquina Espatllada, la Xica i potser Carme i Nadal. Les fas tu? Sí, totes. I com les fas? Doncs sempre primer agafo la guitarra i busco un ritme que sigui xulo o que quedi bé i després li busco la lletra. Vull un helicòpter que l'he llegit i un llibre que no m'has llegit. Estudies alguna cosa més a part de la música? A part de la música, bueno, faig futbol i anglès, però faig un altre estil de música, que és el jazz manouche, que és com el gitano, però francès. No és molt conegut. I el que faràs avui què és? Pop friki! L'última agenda del Catacrac. Ja som al mes d'abril i això vol dir que el Guas Teatre torna, com cada any, al musical Sant Jordi i el Drac, la llegenda. Un musical ple d'humor que s'ha convertit en un clàssic de la cartellera. Tots els dissabtes hi ha 3 sessions i els diumenges 2. Durant tot el mes, el Tantarantana, música i cançons a l'espectacle Contes de Cel, en què els actors viuen i escenifiquen 3 contes. Tots ells tenen en comú el cel. Els protagonistes són un núvol que no sap on anar a ploure, una lluna juganera i coqueta que vol ser tastada pels animals i un sol que ha decidit fer festa i no sortir a il·luminar i a escalfar la terra. Una bona opció per avui diumenge i tots els diumenges d'aquest mes d'abril és anar al Poble Espanyol. A 11:15, a l'espai educatiu del recinte, hi fan un taller de punts de llibre. És una bona manera de tenir preparat el punt de llibre que fareu servir per saber per quina pàgina aneu del nou llibre que tindreu per Sant Jordi. I si voleu moltes més propostes per fer el cap de setmana, entreu a petitbsn.com i trobareu una àmplia agenda per triar i remenar. I ja és el moment de dir-vos adeu i donar pas a altres presentadors del Catacrac. Si vols ser presentador per un dia, escriu a catacrac@btv.cat i seràs la nova estrella de BTV. Adeu, Catacracs, fins la setmana vinent. Adeu, bones vacances de Setmana Santa. Avui a Comerç i Escola visitem el comerç... No. Ja sabeu que el Catacrac ens agrada... On surten Joan Colomo, Miqui... Com? Hem ballat suís i hem après molts pas. I vam participar gairebé 6.000 persones. Ix. Ara que ja sabeu com conec... Amb els nens i nenes de l'escola Gallair. Visitem la botiga de...
I abans de marxar, només ens fa falta...